presento, el meu nom és Tarek, treballo al Servei de Recursos Educatius i, entre altres qüestions, m'ocupo del que seria l'accessibilitat digital. Avui m'acompanyen diferents companyes del Servei de Recursos en aquest webinari. Tània s'encarregarà de fer el seguiment del chat, per tant, si teniu qualsevol consulta, com dèiem, la podeu fer per chat. Recordeu també que en l'aula de webinari STAC teniu les enquestes de satisfacció que podreu omplir, podreu respondre un cop haguem finalitzat el webinari. D'acord? Molt bé. Aquest webinari porta per títol Com fer activitats i recursos més accessibles al campus virtual. El nou kit d'accessibilitat. En aquest punt, recordar-vos que aquest kit de revisió de l'accessibilitat forma part de les novetats que s'han activat aquest curs en el Moodle, en el campus virtual, que, com sabeu, quan accedim al campus virtual, teniu a la pàgina d'entrada, bé, jo ara estic logat, teniu un accés directe a les novetats. Bé, què veurem avui? Veurem, aquí us volia ensenyar el tema de les millores i novetats. Com us deia, el kit de revisió de l'accessibilitat forma part d'unes de les novetats que tenim en aquesta versió actual Moodle 3.11, la nova eina per revisar l'accessibilitat a les aules virtuals. Teniu també altres novetats i millores que us animo a que exploreu i a que aneu descobrint. Avui veurem la introducció al kit de l'accessibilitat de Brickfield i veurem què és el kit de revisió de l'accessibilitat, què és el bloc de revisió de l'accessibilitat, com activar el kit de revisió, com activar el bloc de revisió de l'accessibilitat, quina informació ens facilita el kit de revisió de l'accessibilitat i quina informació més ens facilita el bloc de revisió de l'accessibilitat. Per últim, veurem com podem resoldre algunes de les barreres més habituals que pot detectar el kit de revisió de l'accessibilitat. Barreres que tenen a veure amb les imatges, tenen a veure amb el text, tenen a veure amb els enllaços, tenen a veure amb l'estructura, amb taules o amb recursos multimèdia. I també veurem on podeu trobar més informació. Com sempre, sabeu que quan accediu al campus virtual teniu una opció d'ajuda. Dins de les opcions d'ajuda tenim l'opció Suport Campus Virtual i dins de la informació de suport tenim un apartat específic relatiu a l'accessibilitat digital. Aquí podeu trobar diferents informacions generals sobre què és l'accessibilitat digital, consells per fer documents més accessibles utilitzant el campus virtual i hem afegit com a novetat els punts 4, 5 i 6, introducció al kit de revisió de l'accessibilitat, introducció al bloc de revisió de l'accessibilitat i el recull de barreres d'accessibilitat que detecta Brickfield i com podem solucionar-les. En aquest punt, animar-vos a que si proveu el kit de revisió de l'accessibilitat i detecteu en les aules virtuals en les que treballeu alguna barrera que no està documentada en aquest recull de barreres, ens ho comuniqueu per afegir aquesta informació en aquest recull. Molt bé. Què és l'accessibilitat digital? L'accessibilitat digital no vol dir tenir l'aula virtual oberta als estudiants, allò que fem al començar cada curs, canviar el color gris de l'aula virtual a un color grana i que els alumnes ja hi puguin accedir. Per accessibilitat digital ens referim al fet de que quan creem documents i recursos digitals, sigui un document en un editor de text, sigui un editor de diapositives, sigui qualsevol d'aquests altres documents. Hi ha algú que et sembla que té el micròfon obert. Gràcies per tancar-lo. L'accessibilitat digital vol dir que sempre que creem un recurs digital hem de procurar que sigui accessible, per a totes les persones. També per a aquelles persones que puguin tenir algun tipus de diversitat funcional, ja sigui permanent o ja sigui temporal. Imaginem-nos algú que té una luxació a l'espatlla i ha d'anar 15 dies amb el braç doncs, immobilitzat. Tindria unes dificultats, possiblement, per utilitzar l'ordinador o per accedir a la informació digital per navegar en una pàgina web. Per tant, l'accessibilitat digital ens pot ajudar i ens beneficia a tots i a totes en algun moment. Molt bé.
Anem a veure ja el kit de revisió de l'accessibilitat, que és el que hem vingut avui. Utilitzaré dos espais al llarg d'aquesta formació. Perdoneu que ara us mareix una mica amb el ratolí. Un espai amb exemples de barreres i un espai en el que anirem veient com podem resoldre aquestes barreres. Torno a pujar aquí un segon. Suprimeixo aquest bloc, que si no us faig spoiler. En el cas que vulgueu activar el kit de revisió de l'accessibilitat, el primer que haureu de fer és anar a la rodeta d'engranatge i en les diferents opcions que trobeu en aquest menú, clicar a l'opció Kit d'eines d'accessibilitat. Quan cliqueu al kit d'eines d'accessibilitat, en aquest cas és una aula en la que ja el tinc activat, si no el teniu activat, us apareixerà un missatge que us diu que el vostre curs s'ha enviat per a analitzar, per analitzar l'accessibilitat. Us ho ensenyo en la documentació de suport. Aniríem a la rodeta d'engranatge, activem el kit de revisió de l'accessibilitat i quan activem el kit de revisió de l'accessibilitat, perdoneu, en aquest enllaç d'aquí, aprofito per dir-vos que teniu també la documentació en vídeo. Quan hem activat el kit de revisió de l'accessibilitat, ens informarà que el curs es pot enviar a revisar la seva accessibilitat. En cas doncs, que el vulgueu analitzar, clicaríeu l'opció Envia per analitzar i ens apareixerà un missatge que ens informa que el curs s'ha programat per ser analitzat. En funció del nombre de gent que estigui connectat al campus virtual i de la velocitat de connexió que tingueu en aquells moments, l'anàlisi pot tardar més o menys temps, però al cap de poca estona tindreu accessible aquest informe de revisió de l'accessibilitat. Aquest informe genera, a partir de contrastar la informació web que hi ha en la vostra aula virtual, amb unes normes, amb unes pautes que són internacionals, que ens diuen com crear documents digitals per tal que siguin accessibles. Si ja tenim creada ja tenim activat el kit de revisió de l'accessibilitat a l'aula virtual, accedirem en primer lloc, a un informe que té diferents blocs d'informació. Un informe amb una llista d'errors, un altre informe que és l'anàlisi d'activitat, un altre informe que és el tipus de contingut o un informe resum. Què veiem en cadascun d'aquests informes? A la llista d'errors, el que ens mostra és una taula en el que es descriu cadascuna de les activitats que hem creat a la nostra aula virtual. En aquest cas, m'està fent referència a una activitat de tipus etiqueta. La comprovació que s'ha realitzat, en aquest cas, el que està comprovant és que l'enllaç no s'hauria d'obrir en una finestra nova i que, en cas de que s'obri en una finestra nova, hauríem d'avisar els usuaris amb antelació. Aquest fet és especialment important, per exemple, per a les persones que no tenen un ús habitual de les tecnologies digitals o les persones que utilitzen, per exemple, un lector de pantalles. Si obrim un enllaç en una finestra nova, pot ser que generem desorientació. Després també ens informa del codi HTML en el que s'ha detectat aquesta barrera. En aquest punt no us espanteu, encara que fem servir aquesta terminologia aquells i aquelles que no sigueu informàtics, jo no ho soc. No cal ser informàtic o informàtica per poder crear documents digitals més accessibles o per revisar l'accessibilitat dels documents que tenim a la nostra aula virtual. Ens informa, com us deia, del codi HTML, on hi ha l'error, la línia del codi, això ho veurem més endavant, i un enllaç directe perquè puguem accedir en aquella activitat o recurs on s'ha detectat l'error. Doncs aquí ja m'obre directament aquella etiqueta en la que hi hauria l'error que volem resoldre. Sí? Torno enrere. Veiem també que tenim l'opció de veure un informe per activitats. En aquest informe, que és un gràfic de barres, el que ens està dient el kit de revisió de l'accessibilitat ens informa dels diferents recursos i activitats que tinc creats a l'aula. En aquesta aula, per exemple, hi ha un llibre, hi ha un fòrum, hi ha activitats de tipus etiqueta, hi ha pàgines, hi ha adreces URL.
Sí? Si tingués creada alguna altra activitat, com per exemple un qüestionari, doncs també m'apareixeria en aquest gràfic. I aquí m'informa del que en diu la ràtio de superació per activitat. Què vol dir això? Que m'analitza per cada activitat quines d'aquelles activitats han superat la revisió de l'accessibilitat i quines han suspès la revisió de l'accessibilitat. Què volem dir amb superat o amb suspès? Volem dir, com us comentava, com us deia anteriorment, l'accessibilitat digital es regeix per unes pautes internacionals. Aquestes pautes doncs, ens diuen, per exemple, que la informació ha de ser perceptible, és a dir, tothom l'ha de poder percebre, ha de ser comprensible, ha de ser fàcil d'entendre. Ens diu també que ha de ser operable, és a dir, que hem de poder interactuar amb la informació i que ha de ser robust, és a dir, que ha de ser compatible amb tecnologies que puguin venir en un futur i també amb el que se'n diu tecnologies de suport. Les tecnologies de suport són aquelles tecnologies que utilitzen o que utilitzem algunes persones per interactuar amb la informació digital, per navegar amb l'ordinador, per fer servir l'ordinador i que ens ajuden a poder-los utilitzar en cas de tenir algun tipus de diversitat funcional. Sí? Veig que Maria José ens ha fet una pregunta, la veurem més endavant, de quina seria la millor manera d'incloure un enllaç si s'obre o no en una finestra nova. Ho veiem en una estoneta. M'interessava destacar aquesta idea de superat o suspès. Ens està informant d'aquest contrast que s'ha fet de la informació que tenim en la nostra aula virtual respecte a aquestes pautes internacionals, doncs, si s'han superat o si s'han suspès. En el cas del kit de revisió de l'accessibilitat de Brickfield, el que tenim actualment és la versió inicial, contrasta una sèrie d'aquestes pautes. No contrasta tota la globalitat de les pautes i criteris, perquè són aquests quatre principis que us he comentat, però després hi ha un gruix de criteris molt, molt més gran. Però ho anem veient com ens pot ser útil aquesta revisió de l'accessibilitat. Veiem també que podem accedir a un informe en funció del tipus de contingut que tenim a l'aula virtual. I aquí ens anem aproximant una mica més a la pregunta que ens feia Maria José. Tenim un gràfic d'anell, en aquest cas, en el que m'informa que en aquesta aula virtual tinc errors d'accessibilitat o barreres d'accessibilitat del tipus imatges, en un contingut que són imatges, i un total d'un error. Que tinc errors d'estructura, veurem també més endavant a què ens estem referint quan parlem d'errors d'estructura. Però bàsicament l'estructura fa referència a que la informació ha d'estar organitzada, ha d'estar estructurada perquè sigui més fàcil de comprendre i perquè sigui més accessible. També tenim errors de tipus enllaç. En aquest cas tenim 5 errors. Tenim errors de tipus taula i tenim errors de tipus text. Aquest informe també podem veure un resum en una taula per veure el tipus d'errors. També podem veure les dades en l'informe d'anàlisi d'activitat que hem vist anteriorment. Podríem anar a mostrar les dades al gràfic. Després tenim un últim informe, que és l'informe resum. En aquí ens informa del total d'activitats que hi ha a l'aula virtual, quantes no tenen barreres o quantes han superat el test d'accessibilitat i quantes presenten alguna barrera o han suspès el test d'accessibilitat. Em remarca els principals errors i aquí tenim, és important que ens quedem amb aquest terme de comprovació, perquè aquests missatges són els que utilitzem, i ho veurem també més endavant, en la documentació d'ajuda, en aquest recull de barreres i possibles maneres de solucionar aquestes barreres. Sí? Tenim també un detall de les activitats que presenten barreres. Tenim un detall de les comprovacions que s'han fet en relació a si són imatges, estructura, enllaços, etc. I el ràtio de superació de les activitats. I també tenim un detall dels diferents errors, dels 50 primers errors. Se'n diu on està l'error, quin tipus de comprovació s'ha fet i on es troba aquest error. També podríem descarregar-nos l'informe en format PDF, en cas de que ens interessés. I en aquest cas, doncs, ens genera un document PDF on tenim aquest resum de l'informe. Molt bé. Vist això, podríem anar, ara canviaré d'espai, i que en aquest espai, accessibilitat, rèplica formació.
aniria a activar el kit d'eines d'accessibilitat. Veieu el que us comentava al principi en aquesta aula? Com que no el tinc activat, quan li he donat a la rodeta, torno a repetir els passos que hem fet, torno enrere, la roda d'engranatge, el menú d'accions que tenim a dalt a la dreta, és un dels primers enllaços que trobem, desplego totes les opcions, selecciono el kit d'eines d'accessibilitat i m'apareix el missatge que aquesta aula encara no s'ha enviat per analitzar. Com que vull que m'analitzi l'accessibilitat, li dono el botó, clico el botó Envia per analitzar i m'informa que l'aula virtual s'ha programat per a l'anàlisi. Al cap d'un temps, com us comentava, tindríem disponible aquest informe d'accessibilitat que hem vist anteriorment. Què més podem fer? Podem també incloure un bloc que ens informi de les barreres d'accessibilitat que hi ha a la nostra aula. Destacant aquest punt, que no ho he dit abans, que aquesta informació, tant el kit de revisió de l'accessibilitat com el bloc de revisió de l'accessibilitat, només està accessible, només és visible per als usuaris amb rol professor. És a dir, els estudiants no veuen aquesta informació. D'acord? Per tant, podeu activar el kit de revisió de l'accessibilitat amb tota la tranquil·litat i el bloc de revisió de l'accessibilitat per anar doncs, millorant mica en mica la vostra aula virtual amb la tranquil·litat que aquesta informació només la veieu vosaltres. També aprofito per dir-vos, si quan activeu per primer cop el kit de revisió de l'accessibilitat trobeu que surten moltes barreres, no us angoixeu. L'accessibilitat és un procés, és un camí. Per tant, si trobeu alguna barrera, jo el que us aconsellaria és anem a resoldre mica en mica les que puguem resoldre i quan creem noves activitats o nous recursos, com que ja tindrem aquest coneixement, segurament ja els crearem de manera que no generin barreres d'accessibilitat. Dit això, anem a veure com podem afegir el bloc de revisió de l'accessibilitat. Aniríem al menú de navegació lateral que trobem a l'esquerra, aquella icona que té com a tres línies, que ens permet obrir i tancar el bloc de navegació lateral. Aniríem a la part inferior, a l'última de les opcions, que ens diu afegeix un bloc. De la mateixa manera com podem afegir diferents blocs, tindríem aquest bloc de revisió de l'accessibilitat. Funciona doncs, de la mateixa manera com tenim el bloc de calendari, per exemple. Sí? M'ha afegit en la part dreta de la pantalla, en aquest cas, el bloc de revisió de l'accessibilitat. Com que el curs encara està en fase de programació per ser analitzat, encara no em mostra la informació. Però, com us deia, al cap d'un temps, si refresquem la pàgina en funció de les peticions que s'hagin fet, doncs tardarà més o menys temps, però trobaríem aquí la informació. D'acord? Diferències i similituds entre el bloc i el kit. El bloc, bàsicament, el que ens permet és tenir l'informe visible de manera més permanent a l'aula en el nostre rol de professors. Tenir en compte també que si utilitzem l'aplicació mòbil no veurem el bloc, no veurem aquest bloc com no veurem la resta de blocs, com els blocs de calendari. Per tant, això tenir-ho en compte. Torno a l'aula anterior, on ja tenim activat el kit d'accessibilitat. Repeteixo les accions que he fet per mostrar el bloc. Obro el menú lateral, vaig a l'última de les opcions, afegeix un bloc, vaig a la part final, revisió de l'accessibilitat, i ja m'apareix el bloc a la part inferior. Què em mostra? Doncs aquest petit resum de les barreres que s'han trobat. Hi ha barreres de tipus imatge, hi ha barreres d'estructura, hi ha barreres d'enllaços, no hi ha cap barrera de multimèdia, hi ha barreres relacionades amb taula i barreres relacionades amb text. Quina informació, a més, m'ofereix el bloc de revisió de l'accessibilitat? Tenim tres icones a la part inferior d'aquest bloc, una icona en forma d'un ull i el que em permet és veure un mapa de calor de les barreres d'accessibilitat que hi ha en aquesta aula. En un codi de colors i un codi de símbols m'està informant, per exemple, que hi ha zones on no hi ha cap error. Per exemple, aquí tenim un recurs de tipus pàgina HTML que s'ha creat correctament i no té cap barrera d'accessibilitat. Però, per exemple, aquí que tenim exemples d'imatges, tenim un exemple correcte on s'ha introduït correctament la imatge i un exemple incorrecte on hi ha una barrera d'accessibilitat. Veiem que ens ho marca també no només amb el color, sinó que ens marca amb un símbol de correcte o amb un símbol de
prohibit quan hi ha un error. En funció de la quantitat d'errors que hi hagin, pot ser que ens surti el color en taronja o que ens surti en color en vermell. Anem a veure els tipus d'errors més habituals. Si, per exemple, nosaltres volem afegir una imatge, anem a veure aquest error, podem fer-ho de diferents maneres. Sí? Jo podria afegir una imatge utilitzant, per exemple, una etiqueta, sí? O inserir-la en una pàgina HTML. Val? Per exemple, si utilitzo afegeix una pàgina i vull afegir en l'apartat de contingut una imatge, seleccionaria la icona imatge i fixem-nos que ja ens surt en la finestra emergent una sèrie d'informació que ens ajuda a crear a que la nostra aula sigui més accessible. Ens està dient que seleccionem la imatge, jo puc triar doncs fitxers recents, per exemple. En aquest cas, selecciono aquest fitxer, que és el banner del curs que estem fent, de com fer activitats i recursos més accessibles al campus virtual. Potser la majoria de nosaltres, dels que estem connectats, podem utilitzar en aquests moments el sentit de la vista i podríem veure aquesta imatge, però es podria donar el cas que alguna persona doncs, no pugui utilitzar el sentit de la vista i o bé perquè tingui una ceguesa absoluta o perquè tingui una baixa visió i utilitzi un lector de pantalles. Un lector de pantalles és un producte de suport que el que fa és llegir en veu alta el que apareix en pantalla, el que es mostra en pantalla. En aquí ja m'està dient que descrigui aquesta imatge per a algú que no la pugui veure. Sí? Aleshores, si jo dic, ostres, ara no tinc temps o no sé com descriure-la, dic, ja ho faré més tard. Si clico a Desa, veurem que em demana que cada imatge tingui una descripció, a no ser que sigui una imatge decorativa. D'acord? Com discriminem si la imatge és decorativa o no és decorativa? Si jo us pregunto, i ho podeu respondre per xat, creieu que aquesta imatge que estem inserint és decorativa o no? Bueno, yo no veo la imagen. Hi ha algú que diu que no veu la imatge. Esteu veient el meu monitor? Ahí sí está. Aquesta imatge d'aquí baix, sí? Si jo ara... aquesta imatge que és el banner d'informació, com fer activitats i recursos més accessibles. Ara l'estem veient en la finestra d'edició. La veurem quan l'haguem inserit. Maria José ens diu que no, que aporta informació de les dates. Jordi també diu que no. Tània també diu que no. Exacte. Sí, el que ens hem de preguntar és, aquesta informació és imprescindible perquè l'estudiant pugui seguir el curs, pugui accedir a la informació que tenim a l'aula. Imaginem-nos que és una imatge, per exemple, d'una imatge que han d'interpretar els estudiants, o és una imatge que ens està informant d'algun contingut important. Doncs aleshores no seria una imatge decorativa. Si, en contra, aquella imatge és prescindible, és a dir, puc accedir a la informació i a l'aprenentatge amb igualtat de condicions, la podria marcar com a decorativa. En aquest cas, considerem que no és decorativa i volem posar-li una definició, una descripció. Moltes vegades es pot donar el cas que algun no tinguem clar què posar-hi i per sortir del pas dic, mira, saps què? Agafo el nom de l'arxiu i li poso com a descripció el nom de l'arxiu. D'acord? Això no seria correcte. Sempre que posem el nom de l'arxiu com a descripció, normalment quan inserim una imatge no ho fem, però a vegades pot passar que copiem i enganxem d'algun altre recurs que tenim i automàticament s'hagi generat aquest text alternatiu. Si la descripció és el nom d'un arxiu, ens ho detectarà com una barrera d'accessibilitat. Per tant, no posarem com a descripció el nom de l'arxiu. Hauríem de posar breument, tenim fins a 125 caràcters, una descripció d'aquesta imatge. Doncs, per exemple, hi podria posar banner webinari. Sí? Creieu que és una bona descripció de la imatge? Aporta tota la informació que aporta aquesta imatge? No, no, no. No. Sí, no. Hi ha més informació. Sí? Aleshores, hauríem d'intentar que transmetre la mateixa informació que transmet la imatge.
El hàndicap que podem tenir aquí és la limitació de caràcters. Per tant, amb 125 caràcters intentarem que sigui el més descriptiva possible. Banner webinari sobre el kit de revisió de l'accessibilitat, per exemple. D'acord? Desaríem la imatge, desaríem els canvis, si vol reaccionar al navegador. Ok. Ara diria que no vol, li diem que esperi i si no anirem a l'anterior aula. Ok, canvio d'aula. Tots sabeu com inserir una imatge. En aquí, si el navegador respon, seria des dels canvis, tornaríem a l'aula i veuríem la imatge que hem inserit. Per sort tenim pla B. Aquí tenim altres exemples. Sí? Aquest és un exemple en el que havíem posat el nom del fitxer. Si posem la descripció correctament, el que ens passaria és que el lector de pantalles, quan arribi en aquesta informació, en aquest cas, la imatge que esteu veient ara és la imatge de l'editor Atto, el que faria seria informar que aquí hi ha una imatge. Llegiria quelcom similar com imatge editor Atto del campus virtual. Sí? El text que nosaltres hem escrit en el text alternatiu ens el marcaria, ens el llegiria en veu alta. Sí? A veure si l'anterior... He tornat a canviar de pàgina, disculpeu. He anat a la pantalla anterior per si vol reaccionar. Mirem per sortir de la pàgina i seguirem amb l'altra pantalla anterior, sí? Amb la pantalla de formació. Important. Quan afegim una imatge, incloure el text alternatiu, d'acord? Això seria el bàsic a tenir en compte en quant a les imatges. I això ho teniu, com us comentava, a la documentació de suport. Quan veiem les diferents barreres, imatges, incorpora text alternatiu i no posa el nom del fitxer com a text alternatiu, d'acord? I ens podem trobar? Ens podríem trobar, per exemple, que en aquí tenim una altra imatge en el que hem inclòs una descripció. Aquí havíem posat el nom del fitxer i hem dit que no ho havíem de fer. Aquí sí que hem posat una descripció correcta, però ens pot interessar que la descripció sigui més llarga que aquests 125 caràcters que em deixa el camp de descripció. Si jo vaig a la imatge, veieu que aquí tinc imatge de l'editor de text Atto, però voldria posar-hi més informació. Què podria fer? Podria aprofitar la mateixa etiqueta que he creat o la pàgina HTML de Moodle, més indiferent, i escriure la descripció en aquest text. Doncs, mostra les diferents opcions de l'editor. Com per exemple, i el que fos, sí? El que considerés. D'acord? Desaria els canvis. Esperem que ara reaccioni correctament. El navegador. Perfecte, ara sí que ho ha desat. I en aquí tindria la descripció que em llegiria el lector de pantalles i una descripció més extensa per posar la informació complementària que necessités. D'acord? Algun dubte respecte a les imatges fins aquí? Si no, passaríem a la següent. De moment no, Tarek. De moment no. Perfecte. Anem a veure el següent tipus d'errors que podem trobar. Sí? Podríem trobar errors de tipus text. Ho teniu també en la documentació de suport. Sí? Amb el text, intentem fer servir les opcions de l'editor per donar format al text. Sí? I intentem, quedem-nos amb aquestes dues idees només. Fer servir les opcions de l'editor i revisar que el text en negreta estigui ben marcat, estigui ben etiquetat.
ha d'estar marcat amb l'etiqueta Strong i si és una negreta amb Strong i si és cursives amb l'etiqueta EM o èmfasi. D'acord? Aquestes etiquetes és un llenguatge de creació de pàgines web, llenguatge HTML, que el que està dient és com s'ha de visualitzar aquesta informació quan es veu en pantalla. Si podem utilitzar el sentit de la vista, podem accedir a aquesta informació. Si utilitzem un lector de pantalles, ens informarà que el text està en negreta o que el text està en cursiva. Sí? És possible que si esteu analitzant alguna aula que l'heu creat a partir d'importar materials de cursos anteriors, i més si són assignatures que ja fa anys que aneu impartint i que esteu important d'any en any, pot ser que us surti un missatge d'error que us digui que no s'hauria d'haver fet servir l'etiqueta Bold o l'etiqueta B per marcar la negreta, sinó que s'hauria de fer servir l'etiqueta Strong. Perdoneu. Això ens pot passar, com us dic, en cursos que haguem importat d'any en any, quan s'acceptava com a etiqueta HTML utilitzar aquesta etiqueta Bold per etiquetar la negreta. Val? Si és un recurs que heu creat de bell nou en una assignatura, per exemple, que impartiu aquest any, no hi patiu, perquè quan l'hagueu marcat com a negreta fent servir l'editor, ja quedarà ben etiquetat, ben marcat. Anem a veure un exemple. Si jo afegeixo una activitat, en aquest cas, imagineu-vos que vull posar alguna informació i utilitzo l'etiqueta, el recurs etiqueta dins del campus virtual, jo podria escriure doncs aquí novetat. Què ens pot passar a vegades? Que ens posem creatius i per marcar que això és important, doncs li volem donar color utilitzant les opcions de colors de lletres. Aquesta informació que els que podem, les persones que poden fer servir el sentit de la vista, sí que els és accessible, una persona que utilitzi un lector de pantalles no li serà totalment transparent, no veurà aquesta informació. Per tant, el que faríem, si volem fer servir el color per destacar-ho, podríem fer servir aquests colors, no us dic que no, però el que us demanaria o el que us aconsellaria és que utilitzeu l'opció de marcar-ho com a negreta. Sí? Aleshores, fent-ho d'aquesta manera, ja seria accessible, no ens marcaria que hi ha una barrera, almenys en aquest nivell. D'acord? Si jo torno a editar els paràmetres i aquí, en les opcions de l'editor, amplio perquè em mostri els botons avançats, veieu que tinc diferents opcions. D'acord? Una d'elles és l'opció, el botó HTML, que el que fa quan clico és mostrar-me el codi que hi ha en aquesta pàgina. Sí? Veieu que aquí m'ha marcat obert l'etiqueta Strong al principi del text, que m'interessa destacar, que és novetat, al principi i al final. Si està marcat d'aquesta manera, seria correcte. No ens ho detectarà com una barrera d'accessibilitat. Però, com us deia, què pot passar? Que si és un recurs que heu importat de curs, en comptes de trobar aquesta etiqueta, Strong, trobeu que està marcat amb la lletra B, de Bold, d'acord? I aleshores sí que ens marcaria, si jo ara desés els canvis, el que hauria de fer, si he treballat amb l'editor, recordeu, abans de desar canvis, que és un error habitual, si clico en aquí i deso canvis, no se'm desarà aquest canvi que he fet. Si clico un altre cop al botonet perquè em torni a mostrar l'editor més amigable, no el codi HTML, ara sí que li puc dir des als canvis i podria veure com ha quedat. I com que he marcat la negreta, veieu que m'ho ha marcat com a aprovat. No, hi ha barrera. Me'l té marcat com a aprovat perquè primer he fet l'anàlisi sobre l'etiqueta Strong, que era la que hi havia anteriorment. Jo ara l'he canviat a Bold i en una estona segurament aquesta mateixa etiqueta em sortirà com a que té una barrera d'accessibilitat. D'acord? El mateix ens podem trobar amb si fem servir les cursives. Si és un recurs nou i nosaltres quan l'hem creat, torno a editar aquest mateix recurs i he escrit, per exemple de cursiva, i aquí a mi ja no m'interessa que estigui en vermell, doncs faig servir les opcions de l'editor
ho deixo en el color que estava i aquí no m'interessa que estigui en negreta, li trec la negreta i el que vull marcar és la cursiva. Si ho faig fent servir les opcions de l'editor, m'ho etiquetarà, m'ho marcarà correctament, com una lletra cursiva, i per tant el lector de pantalles m'ho podrà interpretar i m'ho podrà verbalitzar. D'acord? Si és un recurs que he importat d'any en any, és un recurs antic, pot ser que en comptes de marcar-m'ho correctament estigui marcat incorrectament. El marcatge correcte, en aquest cas, seria la EM d'èmfasi, però podria ser que trobés una etiqueta amb una I d'itàlic. D'acord? Doncs el que hauria de fer seria canviar-ho. Com ho puc canviar? He d'anar necessàriament a buscar el codi HTML, buscar si ha marcat correctament la EM, canviar-ho per... perdó, canviar la I per una EM o canviar la B per un strong? No, no cal que vagi a buscar el codi, però està bé que ens... si ho necessitem, sapiguem com fer-ho, sapiguem on trobar el botó del codi HTML, recordem que hem de tornar a clicar-lo per desactivar el codi HTML i desar els canvis, però la manera més senzilla de resoldre-ho seria seleccionar aquell text. Si estés mal etiquetat, seleccionaria el text, desmarcaria la cursiva, la tornaria a marcar i aleshores ja estaria ben etiquetada, d'acord? Ben marcada. Aquesta seria la manera de resoldre les barreres de tipus text. Sí? Fins des d'aquí, no sé si hi ha algun dubte, alguna consulta. Tot en ordre, de moment. Perfecte. Aprofito per dir-vos que jo en aquest exemple he marcat en vermell. En aquest cas, veieu que tinc el vermell i al fons estic tenint un color verd, d'acord? En aquí, tot i que la versió inicial del kit de revisió de l'accessibilitat potser no m'ho detecti, en aquí jo podria estar generant una barrera d'accessibilitat. Perquè si tinc a l'aula una persona amb daltonisme que té dificultats per discriminar el color verd i el color vermell, en aquí podria tenir una dificultat per accedir a la informació. D'acord? Per tant, tenir també en compte aquest aspecte. Però això és un aspecte una mica més avançat. Què vull dir amb això també? Que les revisions automàtiques, ja sigui de Brickfield en el campus virtual o la revisió automàtica que podem demanar que ens faci un editor de text o un editor de diapositives, és molt útil. Però si tenim alguns coneixements sobre l'accessibilitat digital, podem fer-ne la revisió manual, que és imprescindible. Sí? Molt bé. Seguim. Text. Revisar les negretes. Ja ho tenim. Fer servir les opcions de l'editor per donar format al text. Ja ho tenim. I ara sí, ja passem a la pregunta que ens feia Maria José, el tema dels enllaços. Què haurem de tenir en compte quan creem un enllaç? El primer i més senzill, escriure un text que sigui significatiu. Què volem dir amb això? Que si nosaltres només poguéssim llegir la informació que és un enllaç i no veguéssim la informació del seu context, hauríem de poder entendre clarament a on ens portarà la informació. Sí? Vale. Hago una pausa, respondo a Alexandra. Respondo a Alexandra. Alexandra, gracias por la teva pregunta. Diu, si colgamos el texto copiado del Word, ¿tenemos que rehacer la edición o se hace automáticamente? Muy buena pregunta. Respondo a tu pregunta y vuelvo al tema de los enlaces y creo un poco más de expectativa a María José, que la hago esperar un poco más. En el caso del texto, si nosotros creamos un recurso, me da igual el que sea, una etiqueta, una pregunta en un cuestionario, lo que haríamos, si estamos utilizando información de un documento de texto, imaginaros que yo tengo aquí un documento de texto, bueno, no os lo imagináis, lo estoy mostrando, y, por ejemplo, yo selecciono este texto, control-C, copiar, y vuelvo al curso y voy a pegar el texto. Si hago control V, si el texto está bien etiquetado en origen, en el documento de Word, puede ser una buena opción. Pero podría darse el caso que no esté mal etiquetado o que hay algún error en el programa a nivel de código, en el texto, digamos, y me genere una barrera de accesibilidad. Por tanto,
La recomanació general és que quan enganxeu informació de qualsevol altre recurs, sigui un editor de text, un editor de diapositives, una altra pàgina web, fins i tot, jo us recomano que feu botó dret i enganxeu com a text sense format. Perquè a partir d'aquí, el que puc fer és formatejar la informació utilitzant les opcions de l'editor i m'asseguro d'aquesta manera que sigui accessible. Sí? Per exemple, doncs, li puc marcar amb negreta. En aquí també, com a consell, evitar marcar frases senceres, marcar només paraules. Les negretes i les cursives costen més de llegir normalment en pantalla. Per tant, no abusar-ne molt. Tema text, enganxar-ho com a text pla i després donar-li format. Sí? Desem canvis. Tornem al tema dels enllaços. Intentem que sigui un text significatiu, estàvem dient. Què vol dir això? Que si jo escric, per exemple, un enllaç del tipus... Disculpeu, aquí tenim diferents exemples. Creo un altre recurs, torno a crear una pàgina, podria ser una etiqueta, el recurs que fos. I jo li poso, per exemple, per a més informació sobre el blog, clica aquí, sí? Per a més informació sobre el blog, clica aquí. I vull crear un altre enllaç i li dic per a més informació sobre el kit d'accessibilitat, clica aquí i aleshores selecciono aquí. Aquí vull crear l'enllaç que em porti a la informació sobre el blog. Doncs aquí tinc l'enllaç del kit d'accessibilitat. Selecciono la informació sobre el kit i més informació sobre el kit. I li dic clic aquí, selecciono aquí, clico enllaç, enganxo i creo l'enllaç. I si, per exemple, vull afegir informació sobre l'eina d'accessibilitat i vull afegir informació sobre el bloc de revisió d'accessibilitat, copio l'enllaç i jo li dic per més informació sobre el bloc, clica aquí, poso l'enllaç i creo l'enllaç. Si jo deso els canvis, oh, perdó, ho he posat a l'apartat de descripció, ho hauria de posar aquí baix, i aquí li posaríem més informació. I jo deso els canvis. Aquí tenim el recurs que hem creat, més informació. Perdoneu, més informació. Jo us pregunto, si vosaltres només poguéssiu llegir aquest text de més informació, descontextualitzat de la formació en la que estem, sabríeu a quina informació us portaria? Més informació sobre què? Segurament no. Per tant, hauríem de ser el més explícits possible perquè s'entengui clarament la informació. Més informació sobre el kit de revisió d'accessibilitat. Sí? Això ens serveix, encara que es pugui semblar una obvietat, si a l'aula virtual teniu diferents recursos que porten a llocs diferents i els hi poseu el mateix nom, estaríeu creant també una detecció, estaríeu creant, perdó, una barrera d'accessibilitat. El mateix ens passaria en aquí. Si jo clico i només puc llegir el text, imagineu-vos que aquest text no el podeu veure, només podeu veure la informació aquí i aquí. Em podríeu dir en quin dels dos enllaços he d'obrir per accedir al bloc i quin he d'accedir al kit? No, perquè els dos tenen el mateix nom i porten a llocs diferents. Per tant, quan diem que el text de l'enllaç ha de ser significatiu, és que quan el llegim, només el text de l'enllaç, sapiguem clarament a on ens porta. D'acord? I ara sí, anem al que comentava María José. Quan hem creat l'enllaç, veieu que em diu
introdueix la URL, obre l'enllaç en una finestra nova. La recomanació general és que els enllaços no s'obrin en una finestra nova, pel que comentàvem, perquè persones amb diferents perfils d'ús de la tecnologia de navegació en pàgines web es poden desorientar. I la recomanació general és que l'usuari pugui decidir si vol que s'obri o no l'enllaç a una finestra nova. Veiem-ho en un exemple. Si en aquest cas jo li dic obre en una finestra nova, perquè per requeriments X, els que siguin, s'ha d'obrir en una finestra nova, doncs puc marcar aquesta opció. Exacte, Pere, és tal com tu estàs dient pel xat. Obro l'enllaç en una finestra nova, li dic crear l'enllaç i en aquest cas el que podria fer realment seria, per resoldre aquest error de clicar aquí, ja fem-ho del tot bé, selecciono l'enllaç i en aquest punt on hi posa aquí elimino l'enllaç i realment el que faria més informació sobre el bloc i en aquí és on afegiria l'enllaç. Si vull que s'obri en una finestra nova, ho marcaria, tot i que sabem que hauríem d'evitar aquesta opció, crearia l'enllaç i la meva recomanació és que quan ho feu d'aquesta manera, poseu, per exemple, una opció pot ser per més informació sobre el bloc i aquí el que faig és escriure s'obre en una finestra nova. D'acord? D'aquesta manera, la persona que utilitzi un lector de pantalles o que utilitzi un sistema d'interacció amb l'ordinador per veu, per exemple, quan vegi l'extracte dels enllaços, podria saber que aquest enllaç s'obrirà en una finestra nova. Quan diem que és recomanable o que la recomanació general és que no s'obri en una finestra nova, és perquè jo com a usuari, quan estic navegant, puc, amb el botó dret, decidir si vull que s'obri l'enllaç en una pestanya nova, en una finestra nova o en una finestra emergent. Per tant, deixem capacitat de decisió a la persona que està navegant. Endavant, Maria José, si vols fer la pregunta. Així jo aprofito per beure aigua. Exacte, gràcies. Bon dia, Tarek, i la resta. Mira, jo estic poso en marxa un curs al Moodle d'aquí 8 o 10 dies. Justament hem fet una ronda de testeig amb els companys del CRAI i m'han dit que tots els enllaços es obrien a la mateixa pàgina i jo, sense recordar-me de les teves classes, els he configurat tots amb pàgines noves. Llavors, jo aquí ara tinc una dualitat. I a més, tinc una pàgina al final del curs, si vols te la puc compartir perquè la vegis. Jo que... Digues, acaba l'explicació no, i després tinc una pàgina on faig tot un recull dels enllaços d'interès que s'han fet servir durant la formació. Llavors, clar, sí que m'he trobat que tinc publicacions amb el DOI al final o el títol d'un document amb l'enllaç incrustat. Jo et dic, si vols, te puc compartir la pantalla perquè la vegis. Mira, jo el que et suggeriria a tu i a la resta de companys és que, i no ho he dit al principi, tenim una adreça que us he compartit pel xat, que és accessibilitat.digital@urb.cat. Accessibilitat amb dues Cs i dues Ss, .digital@urb.cat. I em podeu fer arribar els dubtes que tingueu en relació a l'accessibilitat digital i ens ho mirem amb detall cada cas concret, d'acord? Aleshores, si vols, ens emplacem a una trobada per Teams, analitzem aquesta aula amb el kit de revisió i veiem com podem resoldre les necessitats que tinguis en el teu cas concret. Perfecte. Pues, sí? Ja tinc alguna forma de resoldre els enllaços particulars, però sí que m'agradaria. Te faig un correu i ja quedem un dia. Perfecte. Moltes gràcies, Tarek. A tu per la pregunta. Molt bé. Enllaços. Ara aniré una miqueta més ràpid perquè ens queden 9 minutets, però no patiu. Ens queda, sobretot, destacar el tema de l'estructura i el tema de les taules i recursos multimèdia. Però, bàsicament,
Sobre l'estructura. Estructura ens estem referint a que la informació ha d'estar organitzada i aquesta estructura que veieu vosaltres en aquest PDF que estic compartint, no? Que tenim diferents apartats. Doncs com resoldre algunes de les barreres, és un nivell d'informació, imatges és un altre nivell. Sí? He fet servir les opcions dels estils de Word per crear l'estructura i també he fet servir llistes no numerades en aquest cas. No? Doncs el mateix ens pot interessar quan treballem amb un recurs creat a l'aula virtual, sigui una pàgina HTML, sigui un llibre, sigui un qüestionari, sigui una lliçó, el que haurem de fer és utilitzar les opcions de l'editor de text, de l'editor ATO, en aquest cas, si treballem amb el campus virtual. Ara ho veiem. Tema taules, si més no, per si no podem veure l'exemple pràctic. Les taules, sent estrictes, s'hauria d'evitar utilitzar les taules si no és del tot imprescindible. És a dir, una taula s'ha de fer servir per facilitar aquella informació que és més fàcil de comprendre utilitzant una taula, per facilitar informació tabulada, com pot ser una taula de freqüències. Sí? Però si tenim alguna informació que la podem facilitar de manera textual o en forma de llista, facilitem-la de forma textual o en forma de llista. Per què? Perquè les persones que utilitzen sistemes alternatius per interactuar amb l'ordinador, ja sigui un que interactuen només per teclat o que interactuen per veu o que fan servir un lector de pantalles. Si utilitzem la informació en taules, els hi fem molt més difícil la navegació. Si a més utilitzem taules combinades, encara ho fem molt més complicat. Per tant, sempre que puguem, donem la informació en format text, sí? En comptes de la taula. Si hem d'incloure una taula, millor dues taules senzilles que una taula complexa, és a dir, no afegiu taules amb cel·les combinades. És bastant freqüent, doncs, tenim un document de Word en la que hem creat un horari, per exemple, o l'horari de pràctiques. Copiem la taula que tenim en el document de Word i l'enganxem directament a l'editor de Moodle. L'editor, igual, s'ho empassa, desem els canvis i nosaltres veiem la taula que ens ha quedat super clara i super bé. Si tenim cel·les combinades, les persones que utilitzin un lector de pantalles tindran més dificultats. Per tant, les podem utilitzar? Millor que no utilitzem taules per maquetar. Si les hem d'utilitzar, facilitem la informació també de manera lineal. Val? Què vull dir en això? Ara veurem un exemple, també, si ens dona temps. I pel que fa al multimèdia, molt ràpid, teniu en compte, si utilitzeu un recurs audiovisual, procureu que sigui un recurs que tingui subtítols o, si no, que tingui una transcripció del contingut. Si incrusteu material audiovisual, assegureu-vos que es pot accedir als controladors del recurs audiovisual, és a dir, que es pot activar el play, es pot activar la pausa, es pot pujar i baixar el volum, sí? Utilitzant el ratolí i utilitzant el teclat. Us recomano que consulteu l'apartat de novetats que hem vist al principi, que hi ha una novetat que ens parla de les possibilitats de controlar la velocitat de reproducció dels recursos audiovisuals en el campus virtual. Hem de poder-hi accedir, hem de poder-hi interactuar utilitzant el ratolí, però també utilitzant el teclat. Per últim, ja us he comentat, alerta amb copiar i enganxar text d'altres documents. Sí? Anem a veure l'estructura, si ens dona temps en aquests minutets. Mireu, per veure l'estructura, veieu en aquí que tenim una etiqueta que hem creat abans. Puc editar aquest recurs i el que he fet ha sigut copiar i enganxar de Word. Sí? Si vull estructurar la informació, faré servir les opcions de l'editor. És el mateix que ens podem trobar en aquest exemple d'aquí. Canvio de pantalla i obro un document de text. Veieu un document Word, veritat, en aquest moment, a la pantalla? Sí, correcte. Creieu que està estructurat? Possiblement la informació està estructurada mínimament perquè hi ha doncs, una primera informació, que és el kit de revisió de l'accessibilitat, un parell de paràgrafs i després més informació. Però és més fàcil d'entendre aquesta informació d'aquí o la que veieu ara que canvio de pestanya i vaig al mateix document o aquesta informació d'aquí. Possiblement, visualment, és més entenedora la segona, perquè hem utilitzat encapçalaments, hem utilitzat negretes, sí? Hem utilitzat llistes numerades, hem utilitzat llistes no numerades, si l'ordre de l'acció no té importància. I això em serveix en el document de Word per què? Per crear-me un recurs
molt útil, no? Que és la taula de continguts. Sabeu que podem anar a les opcions de l'editor i afegir la taula de continguts. Sí? Si hem utilitzat els encapçalaments, les opcions dels estils que tenim en inici i les opcions d'estils per marcar doncs, que aquest és el títol del document, i aprofito per dir-ho, quan marquem el títol del document en un document de text, utilitzarem aquesta opció, l'opció títol, i només la utilitzarem una vegada pel títol general, i després ja els apartats i subapartats de la informació utilitzaríem la resta d'estils. Títol de primer nivell, o, si és el cas, aquí tinc un títol de primer nivell i a sota títols de segon nivell. Sí? Del títol 1 passaré al títol 2. No em saltaré i me n'aniré cap al títol 3 perquè generaria una barrera. Fer això amb un document de text fa que sigui més accessible. Quan el pengi a Moodle també serà més accessible. Em permet generar la taula de contingut i em permet, veieu aquí a l'esquerra, navegar per als títols. Això que estem veient a l'esquerra, que em permet navegar, si jo em poso en el panell de navegació, veieu, ara estic utilitzant el teclat, em permetria navegar pels encapçalaments. Doncs això mateix és el que fa una persona que utilitza un lector de pantalles. Per tant, per a persones que utilitzen un lector de pantalles és imprescindible que marquem bé l'estructura de la informació. Per a persones que no utilitzem un lector de pantalles també ens és útil. Doncs aquí veiem un exemple. Anem a veure-ho en el cas que ens ocupava. He tornat a canviar de pestanya. Ara torno a estar en el curs. L'etiqueta que havíem creat amb informació. El que puc fer és exactament el mateix. Utilitzo l'editor. De les opcions que tinc, utilitzo el tercer botó, que és estils de paràgrafs, i utilitzaré la capçalera gran per al bloc més important. I si després hi han subapartats, doncs el que faria seria, el que seria un subapartat, marcar-lo com a, en aquest cas, capçalera mitjana, just al nivell inferior de l'estructura. Si em salto algun d'aquests nivells, el kit de revisió de l'accessibilitat m'ho detectarà com un error. Sí, pinces aquí. Si, a més, resulta que m'interessa, ara edito aquesta etiqueta en el que hem creat enllaços, per ensenyar-vos doncs, l'altre exemple. Si m'interessa estructurar la informació fent servir llistes no numerades o llistes numerades, també faria servir aquestes dues opcions d'aquí. Sí? Tema estructura, missatge, fer servir les opcions de l'editor. Aprofito, per, ja que estem en aquest enllaç, quan creeu un enllaç, eviteu escriure directament l'adreça URL de l'enllaç. Sí? Intenteu, com dèiem abans, posar un text significatiu. Això com a norma general. De vegades poden haver-hi adreces com aquesta, que seria un cas una mica ambigu, sí? En el que ens pot interessar posar com a adreça https://moodle.urb.cat/wiki/accessibilitat. Per què? En el context en el que estem, sabem que aquesta molla de pa de l'adreça ens ajuda a ubicar-nos. Sabem que és informació sobre accessibilitat, que està en el wiki del campus virtual, però a vegades tenim adreces superllargues, com podria ser l'adreça que tinguen aquí dalt, campusvirtualurb.cat, curs, mòdul edit, tal, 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 que si l'enganxo directament segurament serà difícil de comprendre. Per tant, intentem posar les adreces URLs amb noms que siguin significatius. Dit això, és la una en punt. Era el temps que teníem previst per aquest webinari. Aprofito per dir-vos que qualsevol dubte que tingueu sobre accessibilitat digital podeu escriure a l'adreça que us hem compartit, accessibilitat.digital@urb.cat. Dir-vos també que si algú de vosaltres impartiu docència en algun ensenyament de grau o de màster i penseu que pot ser interessant tenir una sessió amb els vostres estudiants en els que introduïm els conceptes bàsics d'accessibilitat digital contextualitzats en el seu camp professional, podeu contactar també amb nosaltres i podem posar-nos d'acord per fer una sessió d'aquest tipus, com ja hem fet amb alguns altres ensenyaments en anys anteriors. D'acord? Per la meva part, això seria tot. Recordar-vos que teniu a l'apartat de millores i novetats altres millores que us animem a explorar, que teniu
A part de la informació del bloc de revisió de l'accessibilitat, teniu enllaç a com solucionar algunes d'aquestes barreres. Us ensenyo aquesta pàgina. Aquesta pàgina, que l'hem titulat Brickfield Solutions, què intentem? Recollir aquelles orientacions, aquelles barreres que anem detectant. Tenim un primer bloc amb aspectes generals, que és els que ja teníem documentats d'anys anteriors, i els aspectes específics que es deriven de la revisió de l'accessibilitat en Brickfield. Doncs les imatges, el que hem comentat, i la comprovació. Vol dir que el missatge d'error que ens pot sortir seria un missatge que ens diu el text d'imatge alternatiu no hauria de ser el nom del fitxer de la imatge. Doncs vaig a buscar aquesta informació, veig un exemple incorrecte, veig un exemple correcte i com resoldre l'error. I així amb la resta d'errors que hem anat veient avui. Amb això hauríem acabat el webinari. Dir-vos només una coseta que he oblidat al principi. Si activeu les opcions, la llista ampliada de l'editor ATO, veureu que hi ha dos botons que estan també documentats en el bloc general sobre accessibilitat digital. Un botonet és aquest d'aquí, que és un verificador d'accessibilitat, i aquest altre botó que simula un codi Braille, que el que fa és simular un lector de pantalles. Aquestes dues opcions ja estaven operatives a l'editor ATO de fa moltes versions. No confondre aquest verificador de l'accessibilitat amb el kit de revisió de l'accessibilitat. Aquest verificador el que ens fa és fer-nos un primer nivell. Ens està verificant la informació que es mostra en el moment que jo estic treballant amb l'editor. També ens pot ser útil utilitzar-lo. Ens diu si hi ha o no algun error d'accessibilitat. I en aquest botó de simular un lector de pantalles, el que m'està mostrant és, en funció de com jo he marcat la informació, com la podria veure una persona que utilitzi un lector de pantalles. Doncs està marcant que aquí hi ha un enllaç i com que no hi ha cap imatge, em marca que no hi ha cap imatge. I ara sí que, moltes gràcies per la vostra assistència. Si algú té una pregunta, la pot fer, una última pregunta la pot fer per chat o per micro. Vale, el enlace de... Gràcies per la pregunta, Alexandra. El document el teniu si aneu a l'aula dels webinaris. Si anem a l'aula webinaris... L'aula webinaris tenim l'accés a tota la informació. Obro el menú de navegació lateral. Llistat de webinaris 22-23. Recordeu que teniu obertes les enquestes de satisfacció. I teniu aquí tota la documentació de tots els webinaris. Si aneu al webinari Com fer activitats i recursos més accessibles, a part dels enllaços directes al kit, al blog i el recull de barreres, podeu clicar a Introducció en 5 minuts al kit de revisió de l'accessibilitat i podeu accedir a aquest document. D'acord? I sempre la informació més actualitzada estarà en la wiki del campus virtual. Gràcies a tots vosaltres i a totes vosaltres per assistir.